Això és el senyor Miret recomana. Hola, estimats seguidors. El confinament no m'afecta gaire perquè sóc de sortir poc. Però un s'hi deixa. No m'arreglo la barba i m'ha crescut. Ai, el confinament i els punyeteros virus. Avui us parlaré d'aquest llibre, L'aventura del català, que és una història de la llengua catalana. 3 coses diré. Primer de tot, que és un llibre molt agradable de llegir, molt amè. No és el típic llibre victimista sobre com ens han perseguit el català. Fa de bon llegir. La segona cosa que vull ressaltar. La introducció l'anomena, això ho llegeixo, L'aventura del català, també anomenat valencià. I a partir d'aquí penso, potser el català hauríem d'anomenar-ho d'una altra manera per referir-nos a la llengua que es parla a Mallorca, València i Catalunya. He sentit i he llegit que es pot anomenar el llemosí. I la tercera cosa d'aquest llibre, que m'ha dut a la reflexió, en aquest cas a la constatació, és que quan parla dels orígens de la llengua, l'origen dels textos, no de la llengua, l'origen dels primers textos escrits, a part de parlar del llibre Jutge, de tema jurídic, diu, com diuen a tot arreu, que el primer text literari en català van ser les homilies d'Organyà. Espereu, que aquí veu bo. I sabeu com es diu el descobridor de les homilies d'Organyà el 1905? Joaquim Miret i Sans. Un altre senyor Miret! Casualitats punyeteres, Amics, quedeu-vos a casa encara que us creixi la barba. I recordeu, això és el senyor Miret recomana.